just a ticket. Talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma and a comma. Gotta get it. I'm a comma and a comma and a comma. Gotta get it. Hi ha una pandèmia que fa molt temps que tenim. I aquesta és la precarietat laboral i els abusos que estem patint en les nostres feines. Per tant, des de l'UGT el que volem és iniciar una campanya de vacunació. Vacuna't, afilia't a l'UGT. Salaris baixos, contractes curts, llocs de treball sense condicions de seguretat. Estem fartes i farts d'aquesta pandèmia de precarietat laboral que cada cop n'hi ha més. Des de l'UGT de Catalunya et demanem que et vacunis per combatre aquesta pandèmia. Vacuna't, afilia't a l'UGT. Jo ja estic vacunada. Jo ja estic vacunada. Jo ja m'he vacunat. Jo ja estic vacunat. Jo ja m'he vacunat. Jo estic vacunada. Jo ja m'he vacunat. Jo ja estic vacunada. Jo estic vacunada. Jo ja m'he vacunat. Jo estic vacunado. Jo ja m'he vacunat. Jo ja estic vacunat. Nosotras estamos vacunadas. Vacuna't a la UGT. I tu ja t'has vacunat.